Bon dia i moltes gràcies per convidar-me a participar en aquest benemèrit congrés. La meva intenció avui és parlar-vos de la recuperació de la figura i l'obra del poeta medieval Ausiàs March, que després de segles d'oblit portaren a terme els escriptors valencians contemporanis. En realitat, es tracta de la continuació de la investigació que vaig exposar encara no fa 10 dies en el congrés sobre Ausiàs March i el cànon europeu, que tingué lloc a la ciutat italiana de Siena, i en el qual vaig participar en una ponència sobre la mitificació vuitcentista d'Ausiàs March. Allí em vaig ocupar de detallar el procés de recuperació que des de 1841 i fins a finals del segle XIX realitzaren els escriptors de tot el territori catalanoparlant, i en què jugaren un paper especial, cal remarcar-ho, els balears i els valencians. D'aquesta manera, avui em centraré en l'interès que els escriptors valencians del primer terç del segle XX demostraren per Ausiàs, un interès que els conduïa a continuar i engrandir el treball, el procés de reivindicació i difusió del gran poeta medieval, en el qual d'alguna manera encara estem immersos avui en dia. Comence. Seguint la línia ascendent que havia portat des del 1841, l'any en què l'erudit menorquí Josep Maria Cuadrado publicà un extens treball sobre la vida i l'obra d'Ausiàs March, i durant tota la segona meitat del 800, iniciat el segle XX, l'interès dels intel·lectuals valencians per la vida del nostre primer poeta no feu sinó a créixer-se. I així, per exemple, sabem que en maig de 1907, el Centre Excursionista Lo Ratpenat, que havia sigut fundat en 1880 amb el propòsit de descobrir els vestigis històrics valencians, realitza una visita a la que aleshores es considerava que era la casa nadiua d'Ausiàs, molt a prop de la catedral. Durant els anys posteriors, la memòria del nostre poeta conegué fites tan significatives com ara l'edició de les obres marchianes, que en 1908 i 1909 realitzà la Biblioteca Clàssica Catalana, i l'edició crítica de la poesia de March, que en 1912 i 1914 portà a terme l'estudiós Amadeu Pagès sota l'auspici de l'Institut d'Estudis Catalans. Amb tot, una de les grans empentes al record i al procés de mitificació del nostre autor arribà des de la banda valenciana pocs anys després, en febrer de 1917, quan amb el propòsit de complir d'ella l'ineludible deute d'honrar la memòria del primer i més gran de sos poetes, de l'immortal Ausiàs March, l'Associació de la Joventut Artística Valenciana convoca un concurs destinat a elevar una estàtua al bat insigne. És quasi segur que finalment el concurs fou declarat desert, i per això, al cap d'un any, en abril de 1918, la joventut valencianista recollí les propostes que havia llançat el jove Eduard Martínez Sabater i creà una comissió per tal de demanar a l'Ajuntament que posara en marxa 3 accions d'homenatge i reivindicació d'Ausiàs March. En primer lloc, col·locar una làpida en la capella de Sant Vicent de la Seu, en el punt en què es considerava que estava enterrat el famós poeta. En segon lloc, que l'Ajuntament atorgara el nom de March a una plaça o carrers rellevants de l'entramat urbà, que muy bien podria ser l'actual plaça de la Reina o la del Llano del Remedio, deia aquella proposta. I en tercer lloc, que organitzara un acte literari en honor del poeta que tindria lloc en el Jardí de Vivers i per al qual Martínez Sabater ja tenia pensat fins i tot el títol, La festa dels joglars, preveia que es diguera. Aquesta triple proposta, segons continuava Martínez Sabater, ja havia sigut adreçada en 1917 a l'Ajuntament de València i comptava amb el suport del Cercle de Belles Arts, la Societat Cultural Lo Ratpenat, l'entitat Joventut Valencianista y de ella també el cronista de la ciutat y otros valiosísimos elementos que siento no recordar, deia Martínez Sabater. I malgrat haver estat entusiàsticament rebuda per l'alcalde, l'autor de l'article lamentava que todo quedó en nada, como siempre suele suceder en esta desgraciada tierra. Amb tot, també reiterava una proposta que assegurava pretenia reivindicar el más grande poeta español y valenciano de la Edad Media, que lo imitan todos los poetas de su tiempo, desde Boscán a Garcilaso. Encara que finalment no van gaudir d'èxit, aquelles apel·lacions, llançades des de les columnes de la premsa valenciana, degueren ressonar amb força en algunes consciències. I és així que 4 dies després, el poeta Francesc Almela i Vives publicava un nou article en què no dubtava a secundar la triple proposta de Martínez Sabater. I no sols això,
sinó que assegurava que els actes d'homenatge i record havien d'anar més enllà, ja que calia estudiar i reunir en un folleto d'ella algunos cantos del inmenso poeta y repartirlos profusa y gratuitamente. És a dir, apuntava que no era suficient amb recordar i homenatjar el nom de Marc, sinó que també calia divulgar la seva obra, fer-la accessible al gran públic. De fet, Almela i Vives pensava en una edició verdaderament àmplia i popular. Con 2.000 pesetas d'ella se podrien imprimir 40.000 folletos, una acció que qualificava com una intensa i ràpida labor cultural i de valencianismo. La resposta d'Almela estimulà novament Martínez Sabater, que 3 dies després publicà un nou article en què es manifestava molt pessimista, però ya que estaba convencido que los organismos oficiales de ella no oirán nuestra voz, atentos como están a otras miras más materiales que lleva consigo la pequeña política partidista. Amb tot, apel·lava, com ja havia fet abans Almela i Vives, a la sensibilitat de Maximilià Tous Llorens, aleshores president de la Joventut Valencianista, porque treballara d'ella cuanto pueda en pro de este homenaje, ya que estamos dispuestos a realizarlo como sea. D'una altra banda, si bé el certamen en honor del gran poeta medieval no arriba a organitzar-se, el que sí celebra l'Ajuntament de València el 31 de maig de 1918, mes i mig després del segon article de Martínez Sabater, fou un acte de descobriment de 2 làpides, una dedicada a Roc Xavàs i una altra a Marc. Pel que fa a la que retia homenatge a l'autor de Veles Events, cal dir que se situa al número 7 del carrer de Cavillers de la ciutat de València, en el punt on es calculava que havia estat ubicada la casa en què visqué Ausiàs i que, com sabem, 11 anys abans havia visitat el centre excursionista de l'Horrat Penat. Tal com apunta el diari Las Provincias, d'aquell acte de descoberta cal destacar 2 coses. En primer lloc, que entre els assistents figurava el sabio catedrático de la Universidad de Barcelona, deia el diari, don Antonio Rubio y Lluc, quien manifestó que llevaba la representación del mencionado centro docente y del Institut d'Estudis Catalans. I en segon lloc, que tant Martínez Sabater com Tous, que prengueren la paraula durant l'acte, realitzaren una lloança del poeta medieval i insistiren en la conveniència de publicar les seues obres. En resposta, i en nom de l'Ajuntament, Joan Bort, aleshores tinent d'alcalde, oferí el apoyo de la Corporación Municipal para la publicación de las obras d'Ausiàs Marc, va recollir el diari. Una promesa que tanmateix mai no es feu efectiva. 5 mesos després, en octubre de 1918, Almela i Vives tornà a publicar un nou article periodístic d'exaltació de la figura i l'obra d'Ausiàs Marc. El text, de clar accent reivindicatiu, denunciaba el espíritu absorbente de ella del centralismo asentado en Castilla y apelaba a la necesidad del despertar del ánima valenciana, en la cual habían ejercido un papel fundamental la silueta preocupada y romántica de Ausiàs Marc el Maravilloso, que llenó de luz el lento y triste crepúsculo matutino, el crepúsculo tanmateix que des de la segona meitat del segle XIX es mirava de revertir i en el qual es trobaven immerses la cultura i la identitat valencianes. La reivindicació i la mitificació d'Ausiàs Marc que portaven a terme els valencians del primer terç del 900 continua avançant incessantment durant la dècada dels anys 20. I així, el 10 d'abril de 1924, Las Provincias publica un nou article signat per un tal Marcelo, considere que més que probable pseudònim de Teodor Llorente i Falcó, el director, en què es feia un repàs biogràfic del poeta i s'afirmava el que 4 dècades abans, en 1884, ja havia afirmat aquell mateix diari, que es tractava d'un autor molt conegut però poc llegit. Així, s'hi esmentaven les edicions i traduccions marquianes conegudes fins al moment, per a ràpidament afegir que fueron siempre para paladares selectísimos y que per això mateix, hoy, los versos de Ausiàs Marc necesitan ser estudiados para gozarse sus bellezas, pues no se penetra en ellos sin alguna preparación. Curiosament, les línies principals de les idees expressades en aquell text de 1924 tornarem a trobar-les repetides en la columna que, 6 anys després, en desembre de 1930, publica Jordi de Fenollar, ara segur pseudònim de Teodor Llorente Falcó, en afirmar d'ella que su poesía es para los selectos
y que sus versos difícilmente pueden ser saboreados por las generaciones actuales sin una adaptación a nuestra lengua de hoy. Cosa crec jo que contribueix a pensar que tant Marcelo i Jordi de Fenollar eren en realitat la mateixa persona. En maig de 1925, el jove poeta Lluís Guarner, que amb els anys es distingiria com un dels més destacats llorentinistes i verdaguerians valencians de tots els temps, encara dedicà un llarg article periodístic a reivindicar i mitificar l'obra i la memòria de Marc, a qui no dubtava a qualificar com a, deia Guarner, altíssimo poeta i amador singular, gloria inmarcesible de València i de l'Edat Media. D'aquesta manera, Guarner reflexionava sobre la colossal figura d'Ausiàs Marc, deia, i es preguntava, ¿su ideología es medieval? ¿Es del Renacimiento, iniciado ya en los siglos XIV y XV? I es feia aquestes preguntes, tot recolzant en el dictat que, amb anterioritat, havien proferit estudiosos com ara Amadeu Pagès i Manuel de Montoliu. A més, Guarner el comparava amb el Dant i amb el Petrarca, y per tal de destacar-ne la importància, recopilava algunas apreciaciones d'ella de sus coetáneos y autores posteriores, entre les quals esmentava el Marquès de Santillana i Juan Boscán. A més, però, també donava notícia de les edicions i traduccions que l'obra marquiana havien portat a terme autors com ara Jorge de Montemayor, Baltasar de Romaní i Vicent Mariner. Todo ello dice bien a las claras la gloria del más grande poeta valenciano, rematava Guarner. En darrer lloc, encara cal assenyalar que l'edició selecció divulgativa de l'obra de Marc, que des de 1917, si més no, havien demanat repetidament Martínez Sabater, Almela i Vives i Llorente i Falcó, entre d'altres, aquests almenys, arribà durant les festes de Nadal de 1934 de la mà del poeta Enric Navarro i Borràs i de l'editorial l'Estel. El volum, titulat Poesies d'Ausiàs Marc i inclòs dins de la sèrie popular de clàssics valencians, incorporava 33 composicions i mentre encara estava en preparació, el diari Las Provincias ja en destacà el caràcter verdaderament popular. Gràcies a aquesta edició d'ella, el públic valencià tindrà ocasió de conèixer a un dels poetes nostres més legítimament exalçats. El ben cert és que es tractava d'un volum molt esperat i entre els diversos intel·lectuals valencians que ràpidament procediren a fer-se'n ressò i a ressenyar-lo, destaquen dos noms, el d'Eduard López Chavarri i el de Carles Salvador. D'aquesta manera, López Chavarri assegurà que feia anys que les composicions de Marc, deia, estaven fuera del alcance de los lectores no eruditos i que en aquest sentit calia aplaudir l'esforç que havia fet l'Estel para acercarlas de ella a la generalidad de los lectores, ya que las obras literarias que son gloria de su patria no han de ser captadas tan solo por eruditos. Se dirá que Ausiàs Marc, proseguía, por su especial modo de pensamiento y de expresión, no es poeta popular, pero es tan grande que hay el deber de que el pueblo valenciano pueda saber quién era y el porqué de su grandeza. És a dir, plantejava la divulgació de l'obra de Marc com un deure social. Per la seva banda, Carles Salvador dedicà dues ressenyes diferents al volum. En la primera, es congratulava del fet que, deia, el nom de l'altíssim i profundíssim poeta està a l'ordre del dia i que les revistes literàries i els diaris mateix han parlat d'ell i en parlaran encara. I això, malgrat constatar que, deia, molta gent, la gent que llegeix literatura, que llegeix poesia, no coneix l'obra d'Ausiàs Marc. Es parla molt d'ell i se'l coneix poc. En aquest sentit, Salvador qualificava l'edició que acabava de preparar el seu amic Navarro i Borràs com a oportuníssima i encertada, com un bon tast d'ella en què s'havien eliminat les poesies més abstruses, les composicions mancopoètiques per als gusts d'avui. I també cal remarcar-ho com la qualificava de patriòtica, però no deia per a que siga adquirida per patriotisme, sinó per a que siga adquirida per bon gust. Ausiàs Marc, concloïa Salvador, és un poeta d'una suprema elegància espiritual. Com el Dant, com el Petrarca, és un gran líric. Qui vulgui educar o reeducar l'esperit farà bé de llegir Ausiàs Marc. Finalment, cal fer notar que la revista La República de les Lletres, corresponent als mesos de gener-març de 1935, també es feu ressò de l'edició del volum que acabava de publicar Navarro i Borràs. D'una banda, reproduint sota l'epígraf Poesies d'Ausiàs Marc, dues composicions marquianes i la portada de l'edició de les obres del poeta medieval
feta a València en 1539, i d'una altra a través de la publicació d'una ressenya en què Vicent Arnau assegurava que no hi havia ningú amb més dret per a iniciar una col·lecció valenciana de clàssics que Marc, i que, continuava, cap autor podrà satisfer tant els amants de les nostres lletres com aquell turmentat poeta. En conclusió, podem dir que a partir de l'any 1841, que és el moment en què cal situar la primera i més expressiva manifestació de la recuperació contemporània de la memòria d'Ausiàs, a partir de 1841, l'interès dels intel·lectuals de l'àrea catalanoparlant per conèixer la vida i l'obra de Marc cresqué amb el pas dels anys d'una manera progressiva i imparable. Fins al punt que, en arribar el primer terç del segle XX, el seu coneixement i simbolisme eren més que notables. En aquest sentit, la labor de recuperació i rehabilitació i també de mitificació que realitzaren els intel·lectuals valencians fou més que evident. Això s'explica per la quantitat i la qualitat dels seus poemes, però també s'explica pel gran simbolisme cultural i lingüístic, identitari en suma, que Marc tingué i continua tenint per als nostres compatricis. I per això, el seu descobriment i reivindicació no s'atura amb la fi del 800, sinó que continua amb ritme creixent durant el primer terç del segle XX i acabar per consolidar l'aura mítica i gairebé mística, podem dir, amb què ha arribat fins als nostres dies. Una atenció i una consideració no absentes d'una certa intenció, la d'enarborar un nom representatiu d'una època de plenitud cultural i nacional comparable a la de la resta de pobles europeus. Moltes gràcies.